Ya mira, con el que se pide. Che fai?
Mare de Déu del mar, més que Egipte i que Grècia, vos i jo som antigues i fartes de plorar. Mare de Déu del Carme, Mare de Déu del mar, jo sóc aquella mare que vàreu oblidar. Eren els més formosos del Baix i a l'Empordà. Els gossos els seguien i fins que no tornaven es quedaven a mar. No ve prou que contamina tot el que va arribar. I llogaven un 9 places. Ja, però tot per com cobraven. Caixa d'Arbus De 1880 va anar fins al 1905, va trobar. Se'n van portar els diners i encara busquen. Merci, Adéu-siau. A veure, és una mica museu, això, no? Aquestes també eren... Senyor! Ara està tancat el llum. Això és l'escut del comerç, que és Mercuri, el rei del diner. I té la serp enrotllada a cada costat, que el diner, en religió, és el dimoni i el serp. Tothom ha fet Anem a veure què?
Aquí no canvia el telèfon, ja res. els hi fotem una fora de jacos. Els hi farem rosegar les mastegueres. Els hi fotem, els hi fotem, els hi fotem, sorgos, la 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 el tres quarts que tenen delit passaran com un llucet i davant que son pas pel pallocres els hi quitxaran el turro. Els hi fotem,